Mira, em veig a Sabina, és que mira que s'està bé a l'aire lliure. I amb una begudeta com una bona horxata, millor encara. Què en diuen? Això sí, que tinga denominació d'origen de xufa valenciana, perquè ja s'ha iniciat el rigorós procés de selecció de les millors xufes. Belén ha comprovat este matí com es fa esta faena, que no sembla gens fàcil. S'inicia la nova temporada de la horchata de València. Estes xufes ja estan seques i en ple procés de selecció. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen és molt exigent. Clar, així està de bona la horchata de la Terreta. Com a inspectora de qualitat del Consell Regulador de la xufa valenciana, quines característiques ha de tindre aquesta xufa per a que tingui aquesta denominació d'origen? Pues les característiques estan marcades per el reglament que regula la denominació d'origen de la xufa de València i són una sèrie de característiques morfològiques i també fisicoquímiques. Hi ha molta diferència entre la xufa valenciana i, per exemple, un altre tipus, que és l'africana, que també s'està introduint, però que no té el mateix sabor, no? Sí, se diferencien, visualment són diferents. La xufa africana és més regular, com més geomètrica, i la diferència principal, la més important, és la qualitat. La qualitat no té res a veure en la xufa valenciana. Té menys contingut en greix, en midó, i el rendiment per a fer horchata és molt inferior, i l'horchata resultant no té res a veure en la nostra. I així tenim a les triadores de xufes. El calibre i el color han de ser òptims, el seu treball ben minuciós. ¿Cómo separáis las chufas buenas de las malas? Pues separarlas, pues hay que quitar las negras, los carbones, alguna vez vienen caragoles, piedras, algún hueso blanco. A ver, Simona, yo he hecho esta selección, ¿qué tal? Pues aquí hay también buenas. Esta es buena, esta también, y esta también, esta también. Y esa también es buena. No es pensen vostè que es un treball fàcil, este, ¿eh? Claro que no. ¿Cuántas horas trabajáis al día? 5. 5 horas. Sí. Esto me resulta a mí un poco estresante para la vista. Bueno, hay que acostumbrarse. Al principio sí, pero después se acostumbra. Vicent, enguany us ha costat molt arreplegar la xufa pel tema de les pluges. Sí, molt, perquè ha sigut una campanya que normalment dura 2 mesos i enguany hem estat 2 mesos parats, un treballant, 2 parats i després l'altre mes. Total, 4 mesos. Ara comença la campanya de venda de la xufa. Com anirà la cosa enguany? Esperem que vagi bé, un poc difícil, hasta ara el temps no acompanya, però esperem que vinga l'estiu i faci molta calor. És a dir, que quan més calor fa, més xufa se ven, podríem dir. Exacte. Això de les xufes també funciona pel calibre, no? Sí, n'hi ha una classificació i n'hi ha comerç que vol una qualitat més grossa, perquè creu que o és convenient per ells, i aquesta qualitat és la millor que n'hi ha. Daniel, el teu establiment és un mític de l'Oralla. Tot aquell que vulgui provar l'autèntica horchata de xufa ja sap on vindre. Sí, vamos, deu de vindre al Boralla, encara que cada vegada queden menys, però bueno, així mantenim la tradició i el ben fer en el tema de l'horchata. Bueno, y toda esta gente tan estupenda que viene de Madrid tenía que probar, cómo no, la horchata valenciana, que cómo estaba, por cierto. Muy bueno, esto no lo hay en Madrid. El millor per al calor. Com es nota que bona està la horchata de xufa valenciana. Vinga, Juanjo, acosta't, que estàs patint.